Parlem del curt pas de Miriam Nogueras per al Congrés de les obres de la Tèxtil Rase i de la Fira de Sant Isidre. Comencem. Espectacle i fracàs, així és com Míriam Nogueres, diputada del Congrés dels Diputats, qualifica els quatre mesos en què els polítics espanyols han estat incapaços d'aconseguir un pacte de govern. Diu que esperava fer-hi alta política, però que només hi ha trobat teatre, eslògans i postureig. Prou, basta, no en passarem ni una més. I... Pas fugàs pel Congrés dels Diputats, Míriam Noguera diputada cardedouenca per Democràcia i Llibertat, carrega contra el que considera l'espectacle i fracàs de la política espanyola davant la falta d'acord per investir algun candidat a la presidència. Jo crec que anava a fer alta política allà i el que m'he trobat és que no hi hem arribat, que s'ha fet molt teatre, s'ha fet molt postureig, hi ha hagut molt eslògan i no hi ha hagut política. Al final estem allà per pencar i nosaltres fins l'últim dia, a l'última comissió, estàvem allà, entràvem els primers, sortíem els últims, perquè al final la feina que hem de fer és aquesta. Te veus al teu voltant i dius, la gent no ho fa, la gent està allà més pendent de quina càmera hi ha quan surto, o quina frase diré... Sobretot la gent de Podem i la gent de Ciutadans portaven ja el discurs preparat, escrit i llegien les seves intervencions. Que llavors tu estàs allà i dius, hòstia, però si estàs aquí i el el que enriqueix el teu discurs és el que els altres partits et diuen i la perspectiva en què cada partit veu un tema en concret. Entre els vuit diputats de Democràcia i Llibertat han presentat gairebé 400 iniciatives, moltes de les quals s'han aprovat. Propostes per reduir les taxes judicials i treure-les en pimes i entitats no de lucre, es va aprovar també. El tema de la llicència única esportiva també la vam aconseguir aprovar amb els vots en contra de Ciutadans i Partit Popular. Després de la seva experiència al Congrés, Miriam Noguera es reafirma que la política més autèntica és la municipalista. Que és de proximitat, que jo crec que aquí és on, on, on hem d'anar a petar al final. Eh? I, I és de molta més qualitat, és molt més autèntica. En canvi, allà em no, dona la sensació que, que tot és com... Si no, és parell... és, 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 és... Sí que és alta política, no? en el perquè tractes temes que són molt rellevants, però, però crec que és més dura la política municipal. Més, i, I també et fa... aprens molt més. La idea és tornar-se a presentar les llistes per a les noves eleccions del 26 de juny. Diu que ara el context és molt més favorable. Catalunya ja està en període de transició entre la postautonomia i la preindependència. Al voltant de 50 persones es van concentrar i la tarda davant l'Ajuntament de Cardedeu sota el lema La llei 24-2015 no es toca. Un acte convocat per la taula d'habitatge de Cardedeu, de la qual formen part representants dels grups polítics i tècnics municipals, la plataforma d'afectats per l'hipoteca i el Col·legi d'Advocats de Granollers. Així se sumen a la moció en defensa a la llei del dret de l'habitatge i contra la pobresa energètica aprovada per unanimitat al ple de dijous passat. Una llei que ha demostrat ser una eina eficaç perquè els ajuntaments puguin pal·liar la situació situacions d'emergència habituals i talls de subministrament. A Cardedeu s'han comptabilitzat 430 pisos buits als quals se'ls vol donar un ús social a través de mesures de foment com les assegurances de cobrament o de caució o mesures penalitzadores com les contemplades per la Llei pel Dret a l'Habitatge de Catalunya. Sembla que, que hi ha una possibilitat legal, que és el que demanaven els ajuntaments l'altre dia al govern, que legalment faci una llei que recolzi que els ajuntaments puguin aplicar aquestes normes. Nosaltres, com a plataforma, estem al darrere, estarem en aquestes negociacions, estarem al darrere perquè això es compleixi i continuarem, de moment, doncs, en el carrer per anar als desnonaments que facin. Avui, avui us volem ensenyar una de les obres que han començat aquest any. La nau principal de la tèxtil Rase està en obres i hem parlat amb l'arquitecte municipal, Eduard Boix, perquè ens ensenyi quin és el projecte que faran i com estan les obres ara mateix. És on hi havia les estructures antigues, uns anexes que es van construir posteriorment a la nau i que s'ha aprofitat per enderrocar-los. Així ha començat la rehabilitació de la primera nau original de la tèxtil Rase, una construcció amb estructura de formigor mat de l'any 1914. L'Ajuntament va adquirir el complex del 2004 com a espai possible per a usos culturals, però fins ara no s'havia executat cap projecte. És uh, reforçant els pilars uh, amb una camisa de canviant els vidres dels governaris de, de la coberta, um, millorant la impermeabilització també de les canals, i eh, uh, canviant les baixants i l'evacuació de totes les aigües pluvials. La següent fase ja s'està fent paral·lelament, també és la redacció d'un projecte, pensant ja en les necessitats que tenim, contemplant també certa eh, participació també de, de les persones que haurem de fer servir, tant si són els serveis municipals de cultura com si són les entitats, com altres agents també productors de cultura que tenim aquí a Cardedeu. La proposta seria crear un espai per a la producció, la formació i l'exhibició cultural i tot i que s'ha d'adequar als nous usos, les actuacions es faran sempre en sintonia amb el caràcter industrial de l'antiga fàbrica tèxtil. Les obres acabaran a principis de juny i suposaran un cost de 230.000 euros, assumit íntegrament per la Diputació de Barcelona. Només queden quatre dies perquè comenci la Fira de Sant Isidre i avui tenim al plató dues persones molt implicades amb aquest projecte. Per una banda, en Valentí Roger, ramader i membre de la comissió de la Fira de Sant Isidre, i per l'altra, Núria Hernández, regidora de desenvolupament d'economia local. Bona nit als dos i merci per ser aquí. Eh, primer de tot, bueno, com hem pogut veure aquests dies, si passegem pel parc dels Pinatons o pel parc Punt Febrer, hem vist que la cosa ja està muntada, tenim la Fira. Hi ha estrès aquests últims dies? Bueno, els últims dies sempre s'ha de córrer una mica per, a, per arribar a fer-ho tot. La pluja ens ho ha complicat una mica, però bé, tot, tot arribarà a l'hora adequada i en el seu moment. Encara queden coses per fer en aquests últims dies? Alguns detalls per ultimar? Algunes coses que encara s'hagin de preparar? Sí, moltes. Com què? Bé, ara, els últims dies, és quan s'acaba de muntar els estants, s'han d'acabar de fer les connexions elèctriques, s'ha d'acabar d'ultimar on van els artesans aquí i allà... Tot està previst, però clar, són feines que s'han de fer a última hora. No es poden fer en dies de previsió, perquè és un parc públic, està ocupat i tot s'ha de fer a última hora. És a dir, que gairebé es concentra tot en el tram final o teniu molta feina durant la resta de l'any? Tot l'any hi ha feina, però durant l'any vas planificant, vas preveient el que passarà, però quan s'ha d'executar i fer-ho és ara. I com cada any un dels puntals de, de la fira serà el, el bestiar, eh, quins animals podrem trobar? Uh, es pot trobar el, el tipus d'animals que hem tingut durant ja, sempre durant els 33 anys que hem tingut. Hi ha molts cavalls, hi ha molta vaca frisona de llet, hi ha, hi ha porcs, hi ha ovelles, hi ha cabrun. Uh, Aquest any també tindrem un parell de llames no? com a novetat també que estan allà i és el pilar un una de les columnes vertebrals de la nostra fira que ens esforcem perquè és una de les coses que agrada més, que estigui ben acondicionat i que, i que estigui amb, amb el millor benestar perquè els ramaders els agradi venir, perquè la gent hi pugui passejar d'una manera àmplia, perquè estiguin còmodes i si el temps ens ajuda esperem que, que vagi que vagi molt bé. Cada any podem trobar molts animals, però costa realment trobar col·laboració amb les granges? o ja és una cosa que cada, cada any ja ho teniu? Aquest any tenim tres granges que no havien vingut mai i venen de més a més. Costa, costa que vinguin. Per què? Perquè és un... no hi ha un benefici econòmic en, en col·laborar, en portar animals a la fira. És una cosa que es fa d'una manera altruista, manera... simplement per col·laborar, i tenim la gran sort que els ramaders del nostre voltant, no hem d'anar a buscar ramaders a la Cerdanya o a Lleida o a Girona. El nostre entorn més proper és el que col·labora amb nosaltres a muntar la fira. Cosa que ens agrada molt, perquè no hem d'anar a buscar, a picar portes lluny i... El nostre propi entorn, moltes, no totes, però moltes de les ranges amb les que els ramaders, com jo, per exemple, parlem dia a dia de com fem això, de com fem allò, de tu com ho fas, de bé, aquest boca orella entre nosaltres, doncs, mira, eh, els hi agrada venir Cardeu, intentem que estiguin còmodes, que, que els hi agradi, i, bueno, per sort, i esperem que duri molts anys i que ens col·laborin. Evidentment, estem veient que teniu molta feina, però a part de la feina que teniu des de la Comissió de la Fira, des de l'Ajuntament també hi participeu. Eh, quines feines porteu a terme? Des de l'Ajuntament, eh, la fira es pot fer gràcies a la feina de la comissió, que és moltíssima i que treballen durant tot l'any, i especialment a la, a la fase final hi ha tota la feina també de brigada, de... tothom està implicat, des de salut, medi ambient, el C7, no? que són la gent doncs, que porten també la part de dinamització, de portar els productors, hi ha molta gent, hi ha molta gent. Al final és una fira doncs, que té molt d'èxit, que porta molta gent, però és una mica el resultat de, de molta gent, no? de la feina de molta gent. I jo crec que això també és un element que fa que la gent se la senti seva, no? no només els de Comissió, sinó tothom, tota la gent de, de Cardedeu. Pere, quanta gent està previst que passi per la fira durant aquests dies? Quina previsió més o menys hi ha? Tot depèn del temps, això és evident, però aproximadament ens movem entre les 25 a 30.000 persones durant tota la fira. Si sí, l'afluència de gent és com els últims anys, que ve sent molt bona. La pluja pot ser un factor dolent aquest any. Normalment sempre acaba passant, no? Vull dir que el maig algun dia o altre acaba plovent, però aquest any de moment no pinta molt bé. La, la pluja fa... Si plou, la fira no anirà massa bé i si no plou, doncs pot anar fantàstic. És el, de, és el que marca, bueno, així, la nostra, com la majoria de fires de tot arreu. És el que fa que la gent li vingui de gust a agafar, sortir que la gent volti, que els expositors puguin vendre, que tothom estigui còmode i... però si plou, clar, no convida tant. Clar, tenim una fira molt especial, no?, que passa en uns parcs. Uh, moltes fires passen en espais coberts, Cobert. en un espai, com, no? un espai firal. Mm. El fet de que tingui aquest tret distintiu pues, et fa que assumeixis uns riscos. No? És un entorn immillorable, però si plou, pues, et és el et risc que no es mullés. Et, mulles. et, et, mulles. <laughs> et <mulles. laughs> Mullaran els buts, els que estiguin als al, estants, potser no tant. Hem vist que la part de la ramaderia és una part important, però a la fira també podem trobar actes com la borricada o la mostra gastronòmica. Quins són els actes que la gent podrà veure així més destacats i hi ha alguna novetat aquest any? En aquest any, com a novetat destacable, tenim que la mostra astronòmica, que ja fa molts anys que es fa, l'avancem un dia més, o sigui, tenim, el divendres també es farà mostra astronòmica al vespre per sopar, i, i després tenim un espai d'agroecologia que aquest any es comença i ja es tira endavant, mantenim l'espai del turisme rural, mantenim els estants, mantenim la part multisectorial però hi ha un, un espai nou que s'ha generat aquest any d'agroecologia. Quin és l'objectiu d'aquest nou espai? Què, què podrà fer la gent o què hi haurà? Home, la idea és que acostar els productors d'aquí a la zona a la gent, que la gent vegi que a prop de casa es produeixen aliments de qualitat, que no és tan difícil aconseguir-los, que hi ha, hi ha mitjans per fer-ho, i a més a més es, fan un de, es faran un seguit de xerrades del tema agroecològic, i, i també farem una xerrada tècnica sobre el ramader, més especialitzada pels ramaders de boví de llet, el, el dilluns, i a la part agroecològica, durant tota la fira, es van fent diversos actes i diferents xerrades per per tothom que li interessi. Els últims anys a la fira l'ha acompanyat el trenet, aquest any també hi serà. On el podrà anar la gent a fer aquest passeig i què podran veure? El trenet, doncs, com cada any, surt del costat de l'estant de l'Ajuntament i és una oportunitat de, bueno, de, especialment la gent que ve de fora, doncs, que puguin fer un recorregut per la part més patrimonial. No? I a més, doncs, amb una persona que va explicant i que doncs, t'acompanya tot el recorregut. El trenet agrada i pensem que, és una, que és, no, no podem perdre, no? que és l'oportunitat de, de fer la ruta per Cardedeu. I com dèiem, potser hi haurà pluja. Hi ha algun plan B o algunes activitats que es puguin fer en algun altre lloc, si plou? O hi haurà actes que potser s'hauran d'anul·lar en el cas que... En el cas de l'agroecologia s'està pensant, no? És a dir, s'ha fet molt d'esforç perquè vingui gent de fora, perquè faci aquestes xerrades. Pensem que són xerrades que poden atreure molta gent i ens sabria molt de greu no poder-ho fer, no? Per tant, s'està plantejant la possibilitat de fer-ho amb una sala serà o amb una tèxtil. No està del tot tancat, esperem que canviï la previsió, però, bueno, podria ser que tinguéssim aquest plaver que acabéssim fent aquest plaver. Val, doncs moltes gràcies per, per ser avui aquí per explicar-nos una mica què podrem veure a la Fira de Sant Isidre Merci. Vosaltres. I seguim el Cardedeu Informatiu d'avui i ho fem parlant de cultura i és que el passat dissabte al Centre Cultural de Cardedeu es va presentar l'obra Fuita una comèdia que abarca temes com la corrupció política la prostitució o el suïcidi Fuita és una obra dirigida per Clara Barranco amb la col·laboració del periodista Toni Armengol, que els ha ajudat a reelaborar el guió escrit l'any 1994. La mateixa directora ho qualifica com un fet insòlit que una ficció escrita anys enrere s'ajusti tant a la realitat que vivim avui en dia. Els temes que abarca aquesta representació són el frau i la corrupció, entre d'altres. L'obra comença quan el protagonista, l'Isidre, renuncia al seu lloc de treball, conseller de la Generalitat, a causa d'un freu que ha sortit a la llum. En obrir els llums d'escena, trobem a l'Isidre intentant-se suïcidar amb una pistola apuntant-se al cap, on aquesta arma de foc estarà present en tota la funció. Al llarg de l'obra trobem la comèdia en aspectes que des d'un principi no semblen gaire per fer-li broma. Jo és d'en Jordi del Aram, el que sí que hem volgut adaptar-ho una miqueta amb, amb, que, amb la realitat actual. Eh, té un toc periodístic, també la nostra obra de teatre, ens ha ajudat Antoni Toni d'Armengol, que, que és un periodista que, és, que, està molt vinculat al nostre poble i que ens ha ajudat una miqueta a documentar tot el, tot el guió, els afegits que hem posat al guió hem posat un, unes falques periodístiques que no estan en el guió original i que les hem introduït nosaltres i que el trobareu al Toni d'Armengol en veu en off durant la, la repressió com ho hem explicat, aquest divendres començarà la Fira de Sant Isidre, però el cap de setmana passat es va celebrar la cursa 10 quilòmetres sota l'aigua, així és com van estar els corredors que van participar a la 21a cursa de Sant Isidre, que es va celebrar aquest diumenge al matí. Aquest any, amb menys participació, ja que altres curses a diferents llocs han obligat a baixar la demanda, a l'acabar tots els participants rebien un obsequi i qui volia podia optar per fer-se un massatge. El primer que va arribar a la meta va fer amb 31 minuts demanem, si us plau, als atletes que no us pareu a la línia d'arribada, neu tirant carrer avall per deixar pas als atletes que van arribant. No, no novetat bàsicament és ha baixat la inscripció, hi ha molta oferta a tot arreu i enguany estem per sobre es van inscriure unes 820-830 persones i això és una mica el fet destacable, que hem reduït en funció d'altres edicions per la competència que hi ha a Granollers, a Barcelona s'està corrent una cursa de 10.000 corredors, a Ualba, a etc. Però forma part una mica del, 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 de l'espectacle. M'agrada molt perquè combina la carretera i la pista, igual que el que he dit ahir. I també ens agrada molt per l'hotel. Per lot de regal, el Ah, I si diumenge al matí es celebrava aquesta 21 ena cursa de Sant Isidre, dissabte a la tarda va ser el torn de la cursa infantil, una cursa que ja fa diversos anys que celebra i que els més petits poden endir-se en el món del running. Els nens i nenes inauguraven el cap de setmana sent els protagonistes de la cursa, oberta a tots els nascuts entre els anys 2003 i 2010 que volguessin participar. El centre del poble es va convertir en l'espai que acolliria quatre circuits diferents de 400, 600, 1.000 i 2.000 metres corresponents amb les edats i les categories participants. La plaça Sant Corneli va ser el punt de sortida i arribada de la cursa, punt en què, a més, amics i familiars es reunien per animar els atletes. Tot i que el temps no acompanyava i les pluges amenaçaven la tarda, la cursa va ser tot un èxit en participació. Un grup d'animació es va fer càrrec de manits a la tarda i, molt important, de procurar que els participants escalfessin els músculs al ritme de la música abans de cada cursa. Amb l'entrega de premis als tres guanyadors i les tres guanyadores de cada prova, es posava fi a la setena edició de la cursa infantil Sant Isidre. I fins aquí arriba el Cardedeu informatiu d'avui. Ara es deixem amb un nou microtips on Josep Moulinés ens parlarà sobre com trobar solucions als nostres problemes i també un nou batalletes amb una enquesta als alumnes anglesos d'intercanvi a Cardedeu l'any 1998. Nosaltres tornarem a ser dijous en una nova missió en directe. Que passeu una bona setmana. Bona nit.